Image Select. L'objectiu d'aquesta activitat és que l'alumne identifiqui i relacioni cada imatge amb la seva paraula. En aquest cas, els alumnes estaven treballant el vocabulari dels membres de la família en anglès. Aleshores, apareixen una sèrie d'imatges, una darrere l'altra i aleatòriament, i quan l'alumne apreta sobre una d'aquestes imatges, l'animació s'atura i ha de triar entre les tres opcions. Aquesta és la àvia, no?, d'aquesta nena, doncs ha d'apretar Granny i ja es corregeix automàticament. Aquestes nenes són germanes i aquesta és la germana d'aquesta, doncs ha d'apretar Sister. Aquests, Brother, i així successivament. Com es crea aquesta activitat? Aleshores anem en aquest requadret a buscar l'activitat, Lesson Activity Toolkit, anem a activitats i com que sabem el nom de l'activitat la busquem per aquí, Image Select, aquí cliquem i tenim la mateixa activitat amb diferents noms i diferents colors. Agafem la que ens interessa i l'arrosseguem a la diapositiva. Apretem Edit per modificar-la i es poden posar fins a 18 imatges, però nosaltres podem modificar aquesta opció i, per exemple, agafar 3 imatges. Com tots sabeu, tenim una galeria d'imatges, materials essencials de la galeria, cliquem i busquem les imatges que ens interessen, per exemple, lleó, granotes i gossos, per exemple. Aquí posem lleó, granota i gos. Aleshores apretem OK i ja tenim l'animació feta. Quan cliquem sobre l'animació és quan hem de triar entre les 3 opcions. Granota. L'animació torna a aparèixer, tornem a clicar i hem de triar entre les 3 opcions. Lleó. I, com ja podeu veure, l'activitat ja està creada.